Què tal? Bon dia. S'acaba el mes de gener, però el que no s'acaba és el vent que en les últimes hores ha bufat de forma continuada amb més força en zones del nord de Castelló i a bona part de la província de València, amb ratxes que han arribat a 50, 60 o fins i tot a 70 km per hora. I encara tenim per davant alguns dies, el principi del mes de febrer també marcat pel vent que bufarà de mestral i que farà baixar les temperatures el cap de setmana. Però anem a pams, anem a veure en primer lloc les imatges del satèl·lit Meteosat, on es mostren com des de primera hora del dia hem tingut presència de núvols acompanyant aquests vents de ponent. Ha sigut la barreja ideal, vent de ponent i el cel ennuvolat, com per deixar les temperatures prou altes a tota la comunitat valenciana durant la nit i matinada. De fet, les temperatures no han baixat des 10, des 11, 12, 13 o 14 graus a bona part de les comarques centrals i en punts de la costa, només en punts del litoral de Castelló, a les comarques més centrals, trobem valors una miqueta per davall dels 10 graus i només al nord de la comunitat o en punts de l'interior nord de València trobem temperatures per davall de 5 graus. Situació meteorològica que demà es mantindrà amb vents de ponent i temperatures suaus, tot i que sembla que tenen tendència a baixar lleugerament les temperatures. Les mínimes no patiran massa canvis, tindrem pas de núvols al llarg del matí, no descartem que fins a migdia pugui caure algun ruixat de caràcter dèbil, tant a les zones del nord com en punts de l'interior de València i també d'Alacant, presència de núvols també en punts de la costa, deixant el cel ennuvolat, podria caure alguna goteta, però a la costa les pluges seran inapreciables si és que arriba a ploure. La mar alterada fora de la protecció de la costa, com és habitual en aquestes situacions de vents de ponent. De vesprada més sol, però sembla que temperatures lleugerament més baixes, un descens de temperatures que notarem més a les zones del nord i de l'interior, on el vent començarà ja durant la nit i matinada a girar a mestral, portant una massa d'aire una miqueta més freda. Les temperatures màximes i mínimes encara es mantindran molt suaus, en punts de la costa encara arribarem a tindre valors pròxims als 20 graus, o fins i tot podem tocar-los en algun observatori. A les comarques més centrals, temperatures entre els 15, 17, 18 graus, i en punts de l'interior encara temperatures al voltant dels 10, 12, 13 o 14 graus. El cap de setmana, el primer cap de setmana de febrer, vindrà marcat pel mestral, un vent de mestral que envigirà una miqueta al nord, farà baixar de seguida les temperatures, portarà més núvols a les zones de més al nord i de l'interior, amb una cota de neu que vindrà a situar-se al voltant de les 1.000 metres. Núvols sempre més compactes i podran deixar alguna precipitació, sobretot a les rodalies de la Serrada Ibèrica. Baixada de temperatures dissabte, continuarà el descens de les temperatures diumenge, almenys amb una bona notícia. El vent començarà bufant encara amb ratxes prou fortes, especialment al nord de la comunitat a primera hora del dia, anirà perdent força i fins i tot quedarà prou encalmat a última hora del dia. I per començar la pròxima setmana, poques novetats, una miqueta de vents moderats com a molt de mestral al nord de Castelló, vents fluixos en punts del centre litoral de Castelló i vents ja del xaloc a les comarques més centrals i del sud de la comunitat, amb temperatures que tendran a pujar a inicis de la pròxima setmana.